força i amb ànims de poder tirar endavant un pla de treball consolidat i recolzat per tot el moviment veïnal. Primer de tot, destacar que volem que aquest any 2023 sigui un any important en el qual les institucions públiques, les institucions del país, reconeixin la importància i la vitalitat d'un moviment veïnal tan transcendental a la història del país i de tota la comunitat, cosa que no s'ha fet mai i que considerem que aquest any ha de ser un element primordial de lligar no solament a Catalunya, sinó a tota Espanya també, però especial en aquest cas el pla de treball de la CONFAP és el que ha de considerar doncs, aquest sentit. Com no també l'assoliment, per fi, doncs, de què hem acabat l'etapa, que serà l'assoliment del marc estratègic que hem de recordar que havíem fixat en el 2023 i que en aquest 2023 hem de fer la lectura de tots aquells treballs que hem anat enfocant des de la governança, la participació, les noves mirades, el finançament, els territoris i que, per tant, són elements clau que haurem de veure com ens han facilitat aquesta transformació i com ens fan mirar aquesta confederació envers a com era la confederació, a com ha de ser i com hem de projectar-la amb aquests nous objectius de més enllà del 2023, que per nosaltres considerem que seran importants. Bé, el treball és ampli i divers. Segurament hi ha moltes coses que podem no explicar, però que ja de per si l'entitat les va continuant, perquè són elements del pla de treball que no s'abandonen mai, que per tant s'han de continuar. Però com a idees que hem d'aportar doncs, en aquest pla de treball del 2023, que és un pla de treball ambiciós, pensem que hi ha un element important en el treball territorial. I en aquest treball territorial que pensem que hem de potenciar, a través, com en aquest cas tenim el treball que estem fent conjuntament amb la coordinadora del Baix Besòs, és un element per nosaltres primordial, però no solament aquest, sinó el treball que tenim amb les nostres pròpies federacions d'arreu de Catalunya, que és un treball també de presència, de recolzament, i l'element de les campanyes és primordial. I aquest any ja s'han engegat en aquest moment doncs, els grups de treball tant de la sanitat, dedicats a la salut i a la sanitat, i també el tema ambiental, com és el tema de l'amiant, que són campanyes que tenen una incidència important, que no sabem l'abast encara, però que entenem que són imprescindibles de tirar endavant, de posar-les al damunt de la taula i d'una manera que l'administració pugui recollir el guant i donar respostes a una solució i solucions a uns problemes que tenim endèmics de fa molts anys i que no s'han afrontat. Com no, també parlarem i treballarem sobre les comunitats energètiques, que ja hem començat, però la veritat és que en el 2023 el que volem realment és poder posar en marxa algunes comunitats més enllà del que estem fent ara, que és l'assessorament jurídic i el coneixement d'aquestes comunitats. Com no, també parlar de la mobilitat. La mobilitat és un element també important en la sostenibilitat, però també veiem que com a idea clau hem de treballar molt entorn a la llei del finançament. Per tant, us comptat també en aquest element de la mobilitat, hi ha un element clau que és el pla de Rodalies no de Barcelona, sinó de Lleida, de Tarragona i de Girona. Hi ha un element també important que pensem doncs, que és vital en aquests moments de tanta transcendència, és els empadronaments. Aquest és un element que els municipis han anat deixant molts d'ells en un cantó i és un element que és indestriable de la convivència i, per tant, és un element vital. Si volem tindre persones amb drets, hem de reconèixer i hem de reconèixer aquests empadronaments i hem de treballar de manera molt intensa amb els municipis, en cada un d'aquests que tenen més reticències en què aquest tema tiri endavant i que ho fem sense cap tipus de complexes perquè la nostra societat és diversa i hem de recollir aquestes situacions i donar-los una solució. Com no, també el que hem dit abans, al principi, la trama, que és el nostre programa de formació, és un element imprescindible perquè nosaltres necessitem sobretot una formació contínua i continuada, feta de manera breu, de manera interessant, amb què arribi a totes les persones i que ens permeti doncs, anar formant a noves persones activistes al nostre moviment. I també treballar en els programes d'enfortiment comunitari, com tenim el programa Aporta, que és un programa doncs, que pensem que seguirem potenciant-lo, com no l'aula actual, que també és un element també des de la gent gran als joves talents, són elements que també hem de treballar i que, per tant, diria que nosaltres tenim un pla ara, doncs, ambiciós, és un pla divers, és un pla que intenta recollir tots aquests elements cabdals i necessaris, però que també, més enllà d'aquests elements que ara hem pogut explicar aquí, hi ha una sèrie d'elements i de treball quotidià que ja venim fent i que no l'abandonarem. Sobretot són els nostres temes organitzatius de les pròpies entitats que van desenvolupant i aquest acompanyament que hem de fer més en el territori que ja ens hi comprometem i que, per tant, seguirem fent. Aquest any especialment, un any també difícil i complicat,
volem d'una vegada fer sentir una veu unitària des del moviment veïnal, una veu de cada una de les nostres entitats de tot el territori. Això vol dir comportar un compromís i compartir doncs, uns requisits que siguin iguals per tots els territoris i que ens permetin demanar en els nostres partits polítics de cada municipi fer aquelles demandes que siguin compartides. Segurament no seran concretes en el mateix equipament, però sí en el mateix sentit. I volem que hi hagi un sol document que puguem compartir més enllà del nostre propi municipi. Per què? Perquè realment tenim una mateixa mirada i aquesta mirada i aquest treball que fem comunitari i que fem de manera general és molt important poder-lo plasmar en un document que sigui un document de treball i que sigui un document d'exigència i de plantejament i de proposta en els nostres partits polítics de cada un dels municipis d'arreu de Catalunya perquè tinguin en compte la nostra veu i fer-la sentir d'una manera més unitària i més forta.